Digui, digui. Ei! Digui, digui. Digui, digui. Digui, digui. Què et sembla, aquella morena? Sí, ja m'agrada, ja. I d'aquella de la dreta, què me'n dius? M'estimo més la morena. Hola. Vull donar les gràcies a tots els que heu escrit expressant la vostra opinió sobre el presentador ideal. Però, com que no tenim gaire temps, he fet una petita selecció de les cartes rebudes. M'agrada molt la teva naturalitat. M'estimo més un presentador lleig, però simpàtic com tu, que aquests nens macos que són uns pesats. Trobo que el presentador ideal ets tu. Bé, em sembla que la mostra és prou significativa. Avui parlarem, doncs, d'allò que ens agrada i d'allò que no ens agrada. Endavant. I a vostè què li sembla el nostre presentador? Jo el trobo molt simpàtic. Doncs jo el trobo molt poca solta. Jo el trobo molt simpàtic. Jo el trobo molt simpàtic. Jo el trobo molt poca solta. Jo el trobo molt poca solta. I vostè què en pensa del presentador? Jo trobo que està bé. Sembla molt educat. Què en pensa? Què en pensa? Sembla molt educat. Sembla molt educat. I a vostès què els sembla el presentador? És massa jove, massa xerraire. Parla massa. I vostè què en pensa? Ai, no ho sé. Tant me fa. A mi la política no m'interessa. És massa jove. És massa jove. Parla massa. Parla massa. És massa xerraire. És massa xerraire. Què li sembla? Què en pensa? Què et sembla? Què en penses? Què us sembla? Què en penseu? Aquesta directora tindrà problemes. És massa jove per aquesta escola. No us sembla? Doncs a mi no em sembla malament. Potser una mica tímida. Tímida, dius? Jo la trobo més aviat antipàtica. I tu, David, què en penses? Penso que alegra força la vista. I això ja és un detall. Ets ben ximple. És massa jove. És massa jove. És una mica tímida. És una mica tímida. Jo la trobo més aviat antipàtica. Jo la trobo més aviat antipàtica. Alegra força la vista. Alegra força la vista. Ets ben ximple. Ets ben ximple. I tu què en penses d'en Bou assegut? No em sembla malament, però el trobo una mica presumit. Se li veu massa la ploma. I a tu què et sembla en Bufalpill? El trobo una mica poca solta, però té una cavallera molt bonica. Ha, ha, ha. Ah, això sí. I tant.
I tant. A tu què et sembla, en Billy l'infantó? Penso que és una mica babau i una mica fanfarró. Fanfarró, oi? I què en penses de les meves pistoles? Molt boniques, sí. Les trobo molt boniques. Decidit, vaig a Anglaterra. Quin avorriment. Són tan educats, tan metòdics i tan artificials quan volen ser simpàtics els anglesos. Això són tòpics. A més, tant me fa. I vaig per practicar l'anglès. Doncs jo no em decideixo. Què et sembla, Nova York? Uf, els americans són uns creguts i uns extravagants. A més, tot és caríssim. Sí, és clar, com que Anglaterra és tan barat i tu parles de tòpics. Ai, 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 ai. I a vostè què li semblen els cristians? Home, no ho sé. Els trobo una mica ploraners. I vostè, què en pensa dels romans? Miri, sincerament, els trobo una mica emprenyadors. Tinc un amic que diu que per decidir una cosa, 2 persones ja és massa gent. I em sembla que té molta raó. Hola. Home, gràcies. Madona, que avui és la final de Copa. És que el futbol no el suporto, no m'agrada gens ni mica. I tampoc no m'agraden gaire aquests melodrames que fan i callo. Doncs a mi m'agraden molt. I què? Atenció, Alexandre que llença i gol! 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 Ha marcat el Barça! Ha marcat el Barça! Ha marcat el Barça! Vine a casa, que hi ha un home i la mà està plorant. Qui és? No ho sé. Torno de seguida. T'agrada el futbol? No m'agrada gens ni mica. No m'agrada gens ni mica. T'agraden els melodrames? No m'agraden gaire. No m'agraden gaire. Doncs a mi m'agraden molt. Doncs a mi m'agraden molt. El teatre no m'agrada gaire, parlen massa. Que com m'agrada més viatjar? Sempre amb tren. M'agrada molt viatjar amb tren, és més segur. Menjar a casa, no. No m'agrada gens ni mica. Jo sempre sopo fora de casa. El xampany m'agrada molt. Visca el xampany i l'alegria! Que si m'agrada la lluna plena, i tant, m'entusiasma. És tan romàntica. Una mica més de vi? No, gràcies. M'estimo més xampany. I tu què t'estimes més? Tant me fa. Per cert, aquest rap és molt bo. Oh, gràcies, però aquest rap és llagosta. Què t'estimes més? Què t'estimes més? Vi o xampany? Vi o xampany? M'estimo més xampany. M'estimo més xampany. Per sopar, què t'estimes més? Peix cru o peix cru? Prefereixo peix cru, gràcies. És molt bo, no et sembla? La
La veritat és que no m'agrada gens. Prefereixo peix cru. M'estimo més peix cru. Què voldrien? 3 ampolles de vi. Què s'estimen més, blanc o negre? Què et sembla? A mi m'agrada més el negre. I si no us agrada? Perquè amb el peix? Normalment tothom prefereix vi blanc amb el peix. Doncs un blanc sec. Et sembla bé? Tant me fa. Així? 3 de blanc sec? Sí, gràcies. A tu t'agrada una hora en blanc? I tant si m'agrada. Sobretot els 2 protagonistes. Són tan interessants. Doncs ara comença. Pregunto on són els papers. Quins papers? Què fan aquí? D'on surten? Del carrer. On són? No sé de què parlen. Els papers! Fora! Oh, va, que està. Parla si no vols cobrar. Truco a la policia. Sí, vols dir? Parla! Vaja, vaja, vaja. Maleïts siguin. I tot per uns papers. Però quins papers? Núria, per sort, no hi és. Senyoreta, vol venir un moment al meu despatx? Digui'm, senyor Puig. Vingui. Estem sols, senyoreta Nuri. Com estàs? Malament, més aviat malament. Per què? M'estimo més no parlar-ne. Doncs parlem-ne. Els meus homes no han trobat els papers. No? I ell? No ho sé. Però recorda que és un assassí. Tu el coneixes. Què en penses? Tant me fa. Això espero. Però he de mirar d'entendre'l. Què et sembla? És simpàtic. Més aviat amable. Ben plantat. Atractiu. Bastant. Vols dir que t'agrada? Gens ni mica. T'he dit que tant me fa.
Mentida. Doncs sí, m'agrada força. És això el que vols que et digui? El trobo interessant, intel·ligent i divertit. Al llit també. Tot el que he fet per tu, no per ganes meves. Perdona, ho sento. Per tu, i perquè m'agrada el bon xampany. I viatjar en primera als avions. Et dic que ho sento. La cosa va malament. No tenim els papers. No són a casa seva. I segur que els té ell? Segur que és un assassí? Segur. Jo no puc fer res més. Em canvio de casa. No el vull tornar a veure. No vull que em trobi. Nuri, jo t'estimo. Sí? Aquesta nit et duré al cine i a sopar. I a la teva dona què li dius? Deixa-la estar, la meva dona. A més, demà pots començar unes vacances. Tinc una feina per acabar. Després potser sí. Estic nerviosa. Tot això no m'agrada gens. Gens ni mica, Lluís. Què? No està gens malament, oi? Sí, està bé. Doncs a mi sí que m'ha agradat. I a vostès? Els ha agradat el programa d'avui? Doncs els espero en el pròxim programa.